La Setmana de la Mobilitat de Caldes posarà especial atenció en els infants. Durant una setmana, els nens i nenes treballaran la mobilitat sostenible a les escoles a través d'un dossier i xerrades amb la policia local. Fora de l'aula seguiran les activitats amb Aventura't amb la mobilitat sostenible, un joc de pistes familiars repartit pel municipi. Aquest divendres s'ha presentat aquest nou projecte dissenyat entre l'Ajuntament i l'AMTO. Ha de ser una cosa que ha d'estar treballada des de baix, des dels nens, des de les famílies, que són famílies que porten els nens amb cotxes a les portes de les escoles, que es mobilitzen cada dia doncs, per anar a buscar els nens i portar-los a les escoles, a les extraescolars, doncs que d'alguna manera allò que no aconsegueixen els pares per els costums adquirits ho puguem aconseguir pels fills que estan tenint uns valors educatius des de les seves aules i que d'alguna manera poden canviar els hàbits de les famílies. A banda de les novetats, la Setmana de la Mobilitat Calderina mantindrà actes ja tradicionals com les cercaviles escolars acompanyades d'un grup d'animació per promoure la mobilitat segura. Caldes serà un dels pocs municipis catalans que participarà en aquesta prova pilot, un projecte que pretén exportar-se a altres municipis de cara a l'any vinent. És un plantejament pioner, som el primer municipi que plantegem aquestes accions en el seu conjunt, com a setmana per sensibilitzar sobre la mobilitat, i ens agradaria que doncs, aquestes accions siguessin agafades com a model per altres municipis. La Setmana de la Mobilitat de Caldes començarà el proper 25 de setembre i s'allargarà fins al 6 d'octubre.